Convertir la taula del menjador en una gran pantalla multitàctil a través de la qual es pugui contactar amb un metge. Això, que sembla extret d'una pel·lícula de ciència-ficció, és a prop de ser una realitat. Una empresa de Barcelona n'està desenvolupant el projecte. La taula està pensada per a persones grans o amb mobilitat reduïda i els permetrà controlar els medicaments que s'han de prendre o resoldre els dubtes amb el metge. El prototip estarà enllestit a finals de 2013, però els seus creadors ja pensen en les possibles aplicacions. Que pugui ser comprat realment per l'usuari final, però que també pugui ser una funcionalitat, un servei que et puguin donar mútues, perquè pot ser un valor afegit per la mútua donar-li això i minimitzar les atencions mèdiques. També veiem que hi ha entorns en els que això pot tenir sentit, podria estar en un geriàtric, podria estar en sales clíniques. Aquest és només un dels 71 projectes que impulsa la Generalitat a través de l'Innoempresa, un programa que promou la innovació i la col·laboració de les petites i mitjanes empreses. El que pretén la línia Innoempresa és ajudar a les empreses a atrevir-se a donar un pas endavant per oferir unes solucions diferents de les que ja fan. Ajudar aquestes empreses a convertir potser una oportunitat que ja han identificat però que no sap ben bé com fer-ho a desenvolupar aquesta solució. Aquest és el cas de BDN. Gràcies a aquest programa han aconseguit el finançament necessari per desenvolupar el seu projecte. Treballen amb la closca de l'ou per aconseguir una substància que regeneri les cèl·lules. Som una empresa petita i ens costa financiar-nos quan volem investigar una cosa com aquesta. Volem aconseguir alliberar una substància que té la membrana que podrà ajudar a fer que les arrugues desapareixin una miqueta o fer que les ferides cicatritzin una miqueta abans, estimularà el creixement de la pell. Tots aquests projectes innovadors estaran enllestits al 2013 i generaran una inversió de més de 13 milions d'euros.